Hola, em dic Eunice Fernández i us llegiré el Salm 103. Beneeix Javé, ànima meva, i tot el meu interior el seu sant nom. Beneeix Javé, ànima meva, i no oblidis cap dels seus beneficis. Ell és el qui perdona totes les teves iniquitats, el qui guareix totes les teves malalties. Ell és el qui redimeix la teva vida de la fossa, el que et corona de misericòrdia i compassions, el qui omple del bo la teva boca. La teva joventut serà renovada com una àguila. Javé fa justícies i judicis a favor de tots els que estan oprimits. Feu conèixer els seus camins a Moisès, els seus fets als fills d'Israel. Javé és compassiu i misericordiós, lent per a la ira i ple de misericòrdia. No contendirà perpètuament i no guardarà la seva ira per sempre. No ens ha tractat segons els nostres pecats i no ens ha pagat segons les nostres iniquitats. Perquè així, com són d'elevats els cels sobre la terra, així és de gran la seva misericòrdia sobre els qui el temen. Com l'est és lluny de l'oest, ha allunyat les nostres transgressions de nosaltres. Com un pare té compassió dels fills, Javé té compassió dels que el temen. Perquè ell coneix de què hem estat formats, es recorda que nosaltres som pols. L'home, com l'herba són els seus dies, floreix com una flor del camp, perquè el vent passa sobre ella, i no hi és, i el seu lloc ja no la coneix. Però la misericòrdia de Javé és des de sempre i per sempre sobre els que el temen, i la seva justícia per als fills dels fills, per als qui guarden el seu pacte i recorden els seus preceptes per fer-los. Javé ha establert el seu tron en els cels, i el seu regne domina sobre tots. Beneieu Javé, vosaltres, els seus àngels, poderosos en força, fent la seva paraula, obeint la veu de la seva paraula. Beneieu Javé, tots els seus exèrcits, els seus servidors, fent la seva voluntat. Beneieu Javé, totes les seves obres, en tots els llocs del seu domini. Beneeix Javé, ànima meva.